temes que s'han de destacar. Una assemblea política es va crear al lloc. 3 estaments que hi van ser per representar el braç noble, el de l'església i un braç reial. Perquè la història es queda gravada, funcions legislatives i lleis aprovades assessoraven el rei amb tota la seva veu, negociaven privilegis per tot el poble, el meu i el teu. Tres braços units, la llei es va crear, un braç noble eclesiàstic i el braç reial. Aprovar impostos i també assessorar, negociar privilegis sense parar d'avançar. Perquè la història es queda gravada, funcions legislatives i lleis aprovades assessoraven el rei amb tota la seva veu, negociaven privilegis per tot el poble, el meu i el teu. Perquè la història es queda gravada, funcions legislatives i lleis aprovades assessoraven el rei amb tota la seva veu, negociaven privilegis per tot el poble, el meu i el teu. Tres braços units, la llei es va crear, un braç noble eclesiàstic i el braç reial. Aprovar impostos i també assessorar, negociar privilegis sense parar d'avançar. Perquè la història es queda gravada, funcions legislatives i lleis aprovades assessoraven el rei amb tota la seva veu, negociaven privilegis per tot el poble, el meu i el teu. Perquè la història es queda gravada, funcions legislatives i lleis aprovades oh.